Benvinguts a la 43a edició de les 24 hores internacional de ciclomotor a la Vall del Tenes. L'espectacle està a punt de començar. Aquí està l'emoció del motor. Un any més estem aquí, 43a edició de les 24 hores internacionals de la Vall del Tenes, una prova única en el món, sincerament, una prova de 24 hores de resistència, cosa que en l'actualitat possiblement al món queden molt poques curses en aquest format. Tenim unes motos que cubiquen només 49 centímetres cúbics, que són ciclomotors i que però són capaces de córrer i córrer més que a vegades algunes motos d'enduro. En l'edició d'enguany ens acompanyen pilots campions del món, campions d'Europa, campions d'Espanya i campions de Catalunya de diferents especialitats del món de l'off-road. Realment l'ambient i el que es pot viure en un cap de setmana com aquest és increïble. El que intentem és englobar, no només una cursa de motos, sinó que al voltant d'aquesta cursa de motos intentem que tot això sigui una festa. Intentem que hi hagin activitats durant el cap de setmana per tothom, des dels més joves fins als més grans. Totes les activitats que aquí es conformen són gratuïtes, l'accés és gratuït i crec que tothom que li agradi les motos i el que tampoc li agradin les motos però li agradi veure una cosa única en el món i en la qual som pioners, té la necessitat, penso, de vindre i acompanyar-nos en el circuit de Camp Montcau a Lliçà d'Amunt, sempre el primer diumenge de setembre. És una de les festes més importants que crec que hi ha a Catalunya. Com us deia abans, passen més de 30.000 persones per aquí i és una cosa que si no la vens a veure és impossible que per molt que vegis imatges i vegis coses, palpis i copsis què és realment aquestes nostres 24 hores. El que més em motiva d'aquesta cursa, òbviament, és l'ambient familiar, el poder compartir durant tot un cap de setmana i els preparatius previs a la cursa amb tot l'equip. Crec que és una cosa molt bonica, una cosa única i, òbviament, poder disfrutar de la cursa amb la gent amb la qual ho has preparat tot. Durant tot l'any anem parlant de les 24 hores fins que arriba aquest moment. Així que ara ja és només culminar tot un any d'entrenos, de trobades, d'il·lusions i ara, a les 7 de la tarda, fer 24. Quello que amo di questa gara è la notte. Y luego lo que destacaría también pues es el equipo en sí, ¿no? Es como una familia, es un puzzle de muchas piezas, ¿no? Y cuando vas a ganar la carrera pues necesitas que ese puzzle esté completo, ¿no? Cada vegada està agafant un nivell més professional, cada vegada hi ha més pilots, cada vegada les motos corren més, cada vegada és més divertit córrer sobre aquestes motos. L'organització està fent una feina molt bona a tenir un circuit excel·lent, que cada vegada es disfruta més. Pues el ambiente en general, o sea, esto es brutal. Tenéis una cultura de las motos que ya nos gustaría en la zona norte tenerla. Les 24 hores crec que per molta gent que les corre és la passió que... és un somni que tens des de ben petit, perquè jo crec que el 70% dels inscrits són d'aquí de la vora, que han vingut des de ben petits a veure-les, i aquesta passió de voler córrer-les, fer-te un grup d'amics per muntar-te la teva moto, plorar els dies que la moto trenca, riure el dia que la moto va bé, i arribar aquí amb aquest somni d'acabar les 24 hores com tenen molt o fins i tot guanyar-les. L'experiència aquí a les 24 hores de nit, doncs ja ho veieu. Jo he portat una forneta una miqueta gran i aquí amb una taula, una miqueta de menjar, 4 coses. Aquí darrere tinc un llit per estirar quan descanso. Jo, per sort, ara
tinc un relleu a les 12 i a les 2 de la nit faig l'altre i ja tinc tota la nit per descansar fins a les 8 del matí. És una carrera dura, dura tant físicament com principalment mentalment. Bueno, nosaltres dividim els relleus tipus 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, i llavors la nit la fa entre el pilot 1 i 2, 1 i 2, i al matí el fa 3, 4, 3, 4. Érem sisens, hem passat el cinquè, hem atrapat el quart, ens ha dit que el tercer també li havia passat alguna cosa, i al final, bueno, ha patat la moto, ha sigut una pena perquè hem estat lluitant, estàvem en temps bons i ha sigut decisió d'equip seguir ja que estem aquí, ja que és una experiència superguai. Doncs hem dit, va, fotem-li collons, seguim cap endavant i ja està, ens quedem amb el bon ritme que hem portat durant la carrera. Aquesta edició estem molt contents perquè bueno, és un circuit molt nou, la baixa incidència d'accidents ens està demostrant que s'està fent una gran feina a nivell de seguretat, a nivell de disseny de circuit, molt maco pels pilots, on poden demostrar les seves qualitats de pilotatge, però també un circuit molt ample on existeixen diverses traçades, permeten als diferents pilots de diferents nivells buscar cadascú la seva traçada i tindre el que busquem sempre, que és que pugui conviure en una mateixa pista el pilot d'èlit amb el pilot amateur. Felicitats, nois! L'efectiu acaba i brindeu. Molt contents d'aquesta primera posició amb l'equip, hem fet una feina molt bona, ho hem donat tot, per nosaltres una carrera molt important i molt contents de poder estar aquí i acabar en primera posició.